aquest ple ordinari. Comencem amb el primer punt de l'ordre del dia. Recordem que el passat ple, per un error nostre que es va enviar en els grups, l'acte amb el temps molt just es va decidir deixar-la i portar-la avui. Per tant, comencem amb aquest punt, que és proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió data 29 de setembre del 2022. No sé si hi ha alguna cosa a dir per part dels grups, alguna aportació. No? No? Doncs passem a la votació de l'aprovació de l'acte. Vots a favor? Unanimitat. Ara passem al punt número 2, que és aprovació del ple anterior, proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió data 24 de novembre del 2022. Hi ha alguna cosa a comentar per part dels grups? Sí? Endavant. En el punt 2, que és la presa de possessió de la Sònia, posa que és de la renúncia de Núria Sánchez i hauria de ser de Toni. Te'n recordes que ho vam comentar? Sí, però ara com ho has dit ara? Que posa Núria i hauria de ser Toni, perquè va ser el primer el que... Vale. Sí, és correcte, sí. El Toni és el que substitueix a la Sònia. O sigui, la Sònia substitueix el Toni, sí. Sí, però jo ja l'entenc. Sí, correcte. Gràcies. De res. No hi ha cap més aportació? No? Per part del grup d'Esquerra? No? Doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de l'aprovació amb aquesta incorporació? Unanimitat. Ara passem al punt número 3. Jo demanaria a la senyora Mercè Urdiales que se senti aquí a la taula del consistori. Espera't. Vale, doncs ara sí, punt número 3, presa de possessió de la regidora Mercè Urdiales Martínez. Endavant, senyor secretari. Gràcies, senyor alcalde. La proposta que fa aquesta alcaldia és que, considerant la renúncia de la senyora Núria Sánchez Lídia, regidora de la PSC d'aquest Ajuntament, document en el qual es formalitza la renúncia voluntària a la càrrec que ocupa des que va prendre possessió després de les darreres eleccions municipals, atès que el ple va prendre coneixement de la renúncia i atès que la Junta Electoral Central ha lliurat la credencial a favor... Intentarem. Perdoneu. I atès que la Junta Electoral Central ha lliurat credencial a favor de la regidora senyora electa, senyora Mercè Urdiales Martínez, i atès que la senyora Urdiales ha presentat la declaració de béns patrimonials i de causes de possibles incompatibilitats i activitats que puguin proporcionar-li ingressos econòmics als efectes de la seva inscripció en el corresponent registre d'interessos, tal com està previst a l'article 75 de la llei 785 de 2 d'abril, reguladora de bases de règim local, es procedeix per part de la senyora Urdiales a prestar el jurament o promesa segons la fórmula establerta en el Real Decret 707-1979 de 1 d'abril. A la pregunta que formula el plenari en aquest moment és... senyora Urdiales, aquí, perdó, jura o promet per la seva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, prometo. La senyora Urdiales respon si promet i el plenari li dona possessió del càrrec. Benvinguda. Al consistori. No sé si vols dir alguna cosa o no. Bueno, no. Vale.
vinga. Doncs molt bé, benvinguda, continuem al plenari. Ara passem al punt número 4, donar compte dels decrets dictats fins a la data, que tal i com venim ja fent els darrers plens, s'han passat els grups, per tant ja no els llegirem. I passarem al punt número 5, que és proposta d'aprovació inicial del reglament municipal i criteris d'adjudicació del servei d'atenció domiciliària de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús, coordinat pel Consell Comarcal del Vallès Oriental. Si vol llegir la proposta, senyor secretari. Sí, és que no ho hem remenat tot. Gràcies. Aquesta proposta que regula aquest reglament i els criteris d'adjudicació del servei d'atenció domiciliària de l'Ajuntament de Cànoves és un reglament que es fa de forma coordinada amb els serveis socials, a través dels quals l'Ajuntament té el conveni amb el Consell Comarcal. Els serveis socials, s'ofereixen a tota la població i tenen com a destinataris les persones que necessiten informació, valoració, diagnòstic, orientació, suport, intervenció i assessorament individual, familiar o comunitari per a fer front a les situacions de necessitat personal bàsica, de manca de cohesió social o familiar o desigualtat i per prevenir-les. El servei d'ajuda a domicili és un conjunt organitzat i coordinat d'accions i prestacions que es realitzen bàsicament en el domicili de la persona, oferint una atenció integral i personalitzada a persones i unitats de convivència que tenen dificultats per romandre o desenvolupar-se en el seu medi quotidià. Aquest objectiu d'accions es realitza mitjançant personal amb les capacitats adients, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones, famílies i unitats de convivència, proporcionant-les atenció preventives, assistencials, socioeducatives i rehabilitadores en el seu entorn habitual. El servei d'ajuda a domicili s'estructura de la forma següent: uns serveis bàsics i uns serveis complementaris. Aquest reglament vol determinar les persones que en poden ser destinatàries, els requisits mínims, la documentació necessària dins el procediment de sol·licitud i establir els models de documents a utilitzar pels peticionaris. La legislació aplicable són els articles 4, 20.3, 22A, 75.7 i 99 de la llei 785, reguladora de bases, l'article 4 del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals aprovat pel Real Decret 2568-86 de 28 de novembre, els articles 1, 3, 18 i 22, incís primer, 24B, 25, 26, 34, 48, 50, 52, 54, 56, 59 i 71 del text refós de les disposicions legals vigents en matèria de règim local aprovat per Real Decret 786 de 18 d'abril. D'acord amb tot el manifestat, es proposa al plenari aprovar inicialment el reglament i criteris d'adjudicació del servei d'atenció domiciliària de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús, coordinat pel Consell Comarcal del Vallès Oriental, i segon, publicar un anunci al butlletí oficial de la província, a l'e-tauler, així com a la pàgina web de l'Ajuntament, pel termini de 30 dies hàbils, durant els quals es podran presentar al·legacions i suggeriments i, en cas contrari, s'entendrà aprovat definitivament sense més tràmit que la seva publicació íntegra. Gràcies. Això ara ens ho explicarà una mica la Carme, la regidora de Benestar Social, que ella és la que ho ha treballat. Endavant, Carme. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Temps enrere ja havia comentat en alguna ocasió que no hi havia reglaments ni de SAT ni de teleassistència des de mai. Llavors, ens regíem una mica pel que diu la llei i gràcies a que ara tenim la treballadora social al 100% podem treballar altres projectes i un d'ells eren aquests reglaments. Llavors, explicar-vos una miqueta, no sé si després teniu alguna pregunta, intentaré resoldre. Hi ha el grau de dependència, que això ve des de la llei estatal, o sigui, ve des de govern, que passa primer per Generalitat i després per govern, i després hi ha el SAT social, que el SAT social la valoració la fan les tècniques, és la valoració municipal, la fan les tècniques i la decisió acaba sent acceptada des de Consell Comarcal. O sigui, Consell Comarcal és quan ens diuen ok a tirar endavant el SAT, ¿vale? Per fer-vos una mica de dades, l'Ajuntament està
abonant uns 200, una mica més de 200.000 euros amb atenció domiciliària per 30 persones. O sigui, perquè és un còmput d'hores que segons les necessitats de cada usuari, doncs a final d'any són uns 200.000 euros. I llavors després ja explicaré si un cas la teleassistència. No sé si hi ha alguna pregunta, algú que pugui resoldre. No, que aquesta xifra de 200.000 euros que dieu que esteu abonant des de l'Ajuntament està dirigida a l'atenció al domicili? Més de 200.000 euros és el... Sí, però em voldria... Sí, però, perdó, un moment, no, voldria remarcar, perquè això genera moltes confusions, és que és el cost, és a dir, les treballadores socials també cobren. Clar, és que és el cost que genera, és que moltes vegades quan parlem de serveis socials i els costos que genera aquí al municipi, no vol dir que quan l'import que estem parlant sempre és el total que arriba a les famílies, sinó que hi ha un cost darrere de tot això que realment també costa a l'Ajuntament, ho s'ha de pagar. Per tant, és una mica això, no és que... Només aclarir això, endavant. Sí, no, seria això. He pogut mirar les hores, ara no recordo de memòria, hi ha un còmput d'hores segons la necessitat que tenen. Sí, segons la necessitat, valoració. La valoració, per exemple, municipal es fa sobre el salari mínim interprofessional perquè és més alt, per exemple, que es fa sobre 1.200 euros, no en compte sobre l'indicador de renda suficiència de Catalunya, que són 569, també perquè tinguin més puntuació, més hores. És un treball continu, a més, a darrere. La puntuació depèn d'entre 13 i 15 punts, serien 8 hores al mes, que a vegades dius, ostres, sembla res. Doncs potser aquell usuari, la necessitat que té són de 8 hores. I en canvi el que té fins a 25 punts té 20 hores al mes d'atenció. Per això sempre mirem també que si hi ha algú que ha d'anar al metge, que de seguida avisi, perquè el desplaçament de la persona que fa l'atenció domiciliària, si ha sortit de Granollers, ja es cobra, si no, llavors no ho fan. Cal remarcar només, per acabar, si hi ha alguna altra pregunta, doncs que serveis socials, evidentment, per un tema de protecció de dades, però també per un tema tècnic, que l'equip de govern no decideix mai. Evidentment, les juntes de govern són els que aproven els ajuts socials, però crec que l'anterior equip de govern feia el mateix. Nosaltres és el que hem estat fent durant aquests 4 anys i mig que portem al govern, és que sempre que hi ha un informe favorable a ajuda social és aprovar-lo. Per tant, que tot comença i acaba amb els informes de serveis socials, que són els que valoren si realment necessita l'ajut, sinó quan l'informe de serveis socials és favorable, doncs l'equip de govern sempre concedeix l'ajut. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Val, doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Passem ara al punt número 6, que és molt similar a aquest. És una proposta d'aprovació inicial del reglament municipal regulador del servei de teleassistència. Bé, la proposta de l'equip de govern és la següent. Proposta d'aprovació inicial del reglament municipal regulador del servei local de teleassistència. La teleassistència es considera un servei de la cartera de servei d'atenció domiciliària, el qual garanteix la seguretat, dona tranquil·litat i acompanyament a les persones que poden estar en situació de risc per factors d'edat, de fragilitat o dependència. El fet que
de que el servei estigui actiu les 24 hores del dia, 365 dies l'any, a través d'una terminal connectada amb una central d'alarmes, oferint a les persones usuàries una atenció permanent i a distància, assegura una resposta ràpida a les eventualitats que es puguin sobrevenir. Els recursos humans tècnics tenen la capacitat necessària per donar una resposta ràpida a les diferents incidències i situacions d'emergència que es puguin presentar. Aquest reglament vol determinar les persones que poden ser destinatàries, els requisits mínims, la documentació necessària dins del procediment de sol·licitud i establir els models de documents a utilitzar pels peticionaris. La legislació aplicable són els articles 4, 23, 22A, 75, 7, 99 de la llei 785 de 2 d'abril reguladora de bases, l'article 4 del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, aprovat per Real Decret 2568-86 de 28 de novembre, i els articles 1, 3, 18, 22, incís primer, 24B, 25, 26, 34, 48, 50, 52, 54, 56, 59, 71 del text refós de les disposicions legals vigents en matèria de règim local, aprovat per Real Decret Legislatiu 781-86 de 18 d'abril. D'acord amb tot el manifestat, es proposa al plenari, primer, aprovar inicialment el reglament municipal regulador del servei local de teleassistència, segon, publicar anunci al BOP, a l'e-tauler, així com a la pàgina web de l'Ajuntament pel termini de 30 dies hàbils, durant els quals es poden presentar al·legacions o suggeriments. En cas contrari, s'entendrà aprovat definitivament sense més tràmit que la seva publicació íntegra. Val, doncs una mica és el mateix, no sé si Carme vols afegir alguna cosa o no. Explicar que això, la teleassistència ve mitjançant diputació amb l'empresa Televida, que la valoració i la resolució la fa la tècnica de serveis socials i no sé, en principi a persones majors de 75 anys amb unes condicions doncs és pràcticament obligat a la teleassistència, i casos puntuals, hi ha una persona per exemple de 58 anys, no? Doncs ja és per al seu tipus d'enfermetat o per al que tingui, no? Hi ha alguna excepció, normalment és a partir de 75 anys. Tenim gairebé 300 persones en teleassistència i això no arriba més o menys, si no recordo malament són uns 5.000 euros. No hi ha, el cost no és tan elevat, vale? O sigui que per això també podem fer, obrir una mica més la màniga en aquest aspecte. Molt bé, alguna pregunta per part dels grups? No? Val, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Bé, abans de passar al següent punt, volia, que m'he oblidat, doncs excusar a la regidora de Cultura i Ensenyament, la Judit, que per motius familiars no ha pogut estar avui aquí. Disculpeu, que havia de fer-ho al principi, no ho he fet i ho faig ara. Molt bé, doncs passem al següent punt, el punt número 7, que és proposta de modificació de l'ordenança fiscal número 1, reguladora de l'impost sobre béns immobles, aprovació inicial. Endavant. Bueno, tot és sencer, però expliquem-hi per no allargar. Bé, arrel que hi havia moltes sol·licituds de llicències d'obres per la instal·lació de plaques fotovoltaiques, i sabeu que es va aprovar que hi havia a l'IBI, l'impost de béns immobles, una bonificació del 20% per als que instal·laven plaques fotovoltaiques. La nostra ordenança deia que per sol·licitar aquesta bonificació es havia de presentar, es havia d'acreditar davant l'organisme tributari, davant la Diputació, es havia d'acreditar el permís llicència d'obres conforme tu havies sol·licitat a l'Ajuntament i havies fet les obres. Com que teníem moltes sol·licituds de llicències i com que des de la Generalitat, des d'Urbanisme, es va obrir la porta que aquest sistema de sol·licitud sigui per comunicació, és a dir, que la persona veïna que vol instal·lar unes plaques presenta el pressupost, presenta el projecte, el pressupost, que això en moltes ocasions ja ho fa la mateixa empresa que instal·la, i presenta el full de comunicació i ja pot començar les obres.
Llavors nosaltres vam fer les modificacions que tocàvem. Ara, ja des d'abans de l'estiu ja està funcionant per comunicació, però quin problema tenim ara? Que quan el que ha fet la instal·lació va a l'organisme tributari a demanar la bonificació, li diuen que ha de presentar, perquè l'ordenança així ho marca, ha de presentar el permís d'obres, que ara no el té, perquè té un document de comunicació. L'únic que ara fem és canviar o afegir en el paràgraf que s'ha de presentar permís d'obres, el document de comunicació o un document administratiu que acrediti que aquella persona ha fet la sol·licitud i els tràmits correctes. I aquesta per això es modifica només aquest punt de l'ordenança per aquest motiu. De totes maneres, per no encallar, perquè hi havia unes quantes sol·licituds de bonificació parades, vam fer un decret, perquè ho vam parlar amb l'organisme tributari, va dir que si hi havia un decret d'alcaldia que deia que es havia canviat i que això ara funcionava així, ells ja ho acceptaven i que per tant ja anaven avançant amb aquestes bonificacions. Es va fer el decret, però tot i això es havia de modificar l'ordenança i per això avui la portem aquí al ple. No sé si hi ha alguna pregunta. No? Sí? El que no ens acaba de quedar clar és que sigui el mateix entregar la llicència d'obres que el comunicat, quan la llicència d'obres té un cost que és una part fixa, que no et tornen, i la fiança. Per tant, no entenc que pugui ser les dues coses. No, funciona diferent. És que ara en comunicació no hi ha fiança. En comunicació no hi ha fiança. Però sí que hi ha un cost. Sí, hi ha la taxa, que són 30 euros, més el cost, que és 1,5% del pressupost que aportis. Però no hi ha fiança, només hi ha aquestes dues, que la taxa són 30 euros i prou, sempre igual, i l'altre depèn del pressupost. Però pagues el mateix, ara. Sí, però i la gent que abans ja ho entrava amb llicència d'obres i després se li ha demanat la comunicació prèvia? No, però la gent que... O sigui, jo m'he trobat amb casos, ho sabem perquè ho hem mirat, de gent que ha fet la llicència d'obres inicial per posar les plaques i després quan ha anat a demanar el tema de l'IBI, que s'ha demanat aquí a l'Ajuntament, han demanat la comunicació prèvia. Per tant, l'import és doble. O sigui, vull dir, el cost dels 30 euros s'ha pagat amb la llicència d'obres i després s'ha pagat amb la comunicació prèvia. Sí. Doncs no, aquests veïns que si ha passat realment això, que vinguin, perquè això no pot passar. A més que la tramitació, la bonificació, sí que és cert que al principi de tot es havia d'anar a sol·licitar allà, però ara no. Ara ja ho tramitem tot des de l'Ajuntament. Sí, això sí que ho sé. Sí, per això vull dir que... Clar, moltes vegades la llicència d'obra sí que potser la tramitant el tècnic, el del que posa les plaques, però igualment ve amb un nom del carrer, per tant és amb el mateix nom que la persona que després demanarà l'IBI aquí. Per això dic que abans que sortís aquesta ordenança ja hi havia gent que estava fent les dues coses. No, abans no, perquè si nosaltres fins que no vam modificar això l'únic sistema que teníem era per llicència d'obres. Clar, però després també el comunicat previ. Sí, però jo si hi ha alguna persona, jo ara aquí, clar, això hauríem d'anar a la part tècnica de l'Ajuntament i preguntar, però si hi ha algun veí que ha pagat dues coses, home, ho mirem. Sempre fa les tasses i el licio. Però és el que he dit jo, els 30 euros de tasses, la taxa... O sigui, jo tinc el comprovant del pagament de llicència d'obres i el comprovant del pagament de la comunicació prèvia. Doncs així... Que dic que perquè hem vist que la web sí que està des d'agost, però clar, la web no especifica que no faci falta la llicència d'obres si ja fas la comunicació prèvia. M'explico, i clar, està posat des d'agost i hi ha molta gent que potser ja per inèrcia, perquè el normal és demanar llicència d'obres, doncs ja ho ha fet i ningú li ha dit no, si amb això ja tens suficient.
M'explico? Bueno, Que clar, això com a més, es solucionarà? A més, també s'ha d'aclarir que la llicència d'obres hi continua sent igual perquè per comunicació només per funcionar a la zona urbana, a la rústica no. Totes les masies han de fer llicència d'obres perquè així us ho estableix urbanisme. Vull dir, no és que ens ho inventem nosaltres, ens ho marca, això està marcat així. Per què? Perquè hi ha masies que demanen, en vez de posar-ho a la teulada per impacte visual, això, posar-ho a un camp de darrere. I per tant això és un projecte diferent, i per tant, bueno, per això encara continua havent-hi les dues opcions, llicència d'obres o comunicació, però en el cas de zona urbana ha de ser així. Si hi ha algun cas d'aquests que, a més, si hi ha rebuts i això pot haver sigut un error o no ho sé, però ho mirem, es mira, sí, clar, evidentment, jo demanaria a la persona que ho tinc, que sigui, que vingui i ho mirem. Vale, no, simplement, sobretot també que a la pàgina web, que sí que hi ha un apartat en aquest concepte, remarcar-ho, que no fan falta les dues coses perquè no ho especifica. I ja que s'ha fet aquest canvi, o que es farà aquest canvi en l'ordenança, doncs també, perquè la gent al final moltes vegades va a la pàgina web, que també és més lleuger, potser per mirar-ho. Doncs tenir en compte que també que es remarqui, perquè si no el tràmit més lleuger no serà, passarà igual. El que jo estic segur, si no és que hi ha un error, però el que estic segur que no passa és que si un veí per error tramita les dues coses, aquí l'Ajuntament no li cobraran dues vegades. Que hi pot haver hagut un dia un error, no ho sé, pot ser, però no perquè tramitis les dues coses et cobren les dues vegades. Bueno, Segur que no, perquè quan arriba l'expedient en el tècnic veu que dius aquest expedient ja el tinc dues vegades, per tant ho veig difícil, però bueno, si de totes maneres repeteixo, vull dir, si coneixeu, doncs vingui, vull dir que i ho mirem, evidentment que sí. Més que res que sobretot que quedi clar el procés, perquè hi ha gent que potser no entén el que és només una de les dues coses. Bueno, clar, hi ha molta gent que la mateixa empresa que instal·ladora és la que tramita ja tot l'expedient, per tant quan no ho tramita, però l'empresa normalment estan habituats i és més fàcil, no? Perquè ho fan cada dia i d'això. Però clar, quan ho fa un veí doncs pot passar això, sí. Molt bé, ho mirarem. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Val, doncs si vols llegir, que no hem llegit la part dispositiva de la proposta, almenys saber què votem. Sí. Per tant, el que es proposa votar o es posa a votació és l'aprovació inicial de la modificació del pàrraf tercer de l'apartat quart de l'article 5è de l'ordenança fiscal número 1 reguladora de l'impost sobre béns immobles aprovada definitivament pel ple extraordinari del dia 23 de desembre de 2019, establint-ne el següent redactat, al qual s'adjunta també en format de versió consolidada en un annex únic que s'acompanya a la present proposta, i que diu així: 4. Per al reconeixement d'aquesta bonificació, els possibles beneficiaris hauran de presentar, juntament amb la pertinent sol·licitud, el projecte d'instal·lació dels elements d'aprofitament d'energia solar, amb descripció detallada de les seves característiques, per tant que els serveis tècnics municipals puguin efectuar les corresponents comprovacions, així com el justificant de la preceptiva llicència d'obres, i ara ve el que es modifica i s'afegeix, o comunicació prèvia o títol administratiu habilitant. Segon, sotmetre a informació pública el corresponent acord d'aprovació inicial, juntament amb el text reforç de l'ordenança fiscal número 1 de l'impost sobre béns immobles pel termini de 30 dies hàbils, a fi que s'hi pugui presentar al·legacions i reclamacions mitjançant la publicació per mitjà d'anuncis al butlletí oficial de la província de Barcelona, a un dels mitjans de comunicació escrita diària i informació d'àmbit local, en el tauler d'anuncis de la corporació i a la seu electrònica d'aquest ajuntament. El termini d'informació pública comença a comptar des de l'endemà de la darrera de les publicacions oficials abans esmentades. Tercer, disposar que si no es formula cap al·legació ni reclamació durant el termini d'informació pública, la citada modificació de l'ordenança fiscal es considerarà aprovada definitivament sense necessitat de cap tràmit ulterior. Quart, disposar
que un cop aprovada definitivament, el text de la citada ordenança es publicarà el text íntegre de l'ordenança al tauler d'edictes i el butlletí oficial de la província de Barcelona. Cinquè, disposar que posteriorment caldrà trametre a l'administració de l'Estat i la Generalitat de Catalunya en el termini de 15 dies l'acord d'aprovació definitiu de la citada ordenança fiscal i la còpia íntegra i fefaent de la mateixa als efectes oportuns. I sisè i últim, facultar al senyor alcalde de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús per executar aquests acords. Ara sí, passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. Abstencions. Molt bé. Vots a favor, votats, sí. Molt bé. Ara passem doncs al punt número 8, proposta d'adhesió a l'agenda digital als municipis de Catalunya Localred. Llegim la moció. Sí. És el 8, eh? Sí, 8. Moció proposta de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús per l'adhesió a l'agenda digital dels municipis de Catalunya impulsada pel Consorci Localred. Perdoneu. La governança de la transició cap a la digitalització i la sostenibilitat de les administracions públiques dels municipis és tot un repte d'actualitat on operen processos de transformació de gran complexitat. Per avançar en aquesta transformació, mitjançant la resolució de l'Assemblea General del Consorci de Localred de data 12 de novembre del 22, s'ha aprovat l'agenda digital dels municipis de Catalunya. Aquesta agenda s'emmarca en l'estratègia del municipi digital impulsada pel Consorci Localred en el mandat 2019-2023, consorci que té per missió acompanyar els ajuntaments en la transformació digital dels seus pobles i ciutats i que està composada per 880 dels 947 municipis de Catalunya, les 4 diputacions, l'àrea metropolitana de Barcelona i 22 consells comarcals. L'estratègia del municipi digital persegueix la transformació digital del municipi de Catalunya de manera sistematitzada i conjunta. Per seu desplegament, l'any 2020 es va aprovar un pla estratègic on es va definir tot un seguit d'objectius estratègics i línies d'acció amb la finalitat d'aportar més valor públic als ajuntaments catalans. La composen 3 elements complementaris: el metamodel del municipi digital, el nou servei d'acompanyament basat en el metamodel i l'agenda digital dels municipis de Catalunya. En aquest marc, l'agenda digital dels municipis de Catalunya és el tercer element i el resultat d'un procés d'anàlisi, reflexió i debat amb la pretensió de definir la caixa d'eines que pot facilitar la definició d'estratègies per construir el futur digital dels municipis a mitjà i llarg termini que s'ha formulat sobre la base de la literatura acadèmica, agendes, plans i programes de la Unió Europea i d'altres nivells d'administració territorial i també sobre dels aprenentatges compartits derivats de projectes i iniciatives considerables d'èxit en aquesta matèria en l'àmbit municipal i en la participació activa dels municipis de Catalunya. Per tant, aquesta agenda sorgeix de la voluntat de construir consensos i compartir objectius comuns per facilitar el desplegament més comparat dels municipis digitals catalans. En concret, aquesta agenda té com a objectiu articular la transformació digital dels municipis de Catalunya per fer front a reptes del present i futur per assolir majors cotes de qualitat dels serveis oferts, eficiència en la gestió de recursos públics i satisfacció de la ciutadania i les empreses envers a la seva relació amb l'administració. És a dir, aportar orientacions per promoure que des de l'àmbit local s'articulin agendes compartides per la transició digital dels municipis de forma sostenible que contribueixin a desenvolupar propostes innovadores més eficaces per als reptes del territori i assolir els ambiciosos objectius que en el marc digital s'han emmarcat les diferents instàncies de govern per a la pròxima dècada. Podem parlar, per tant, d'una triple funció de l'agenda. La primera seria ser un instrument promotor i facilitador per a la concreció d'estratègies, plans i projectes de transformació digital, amb l'objectiu de conceptualitzar i oferir un conjunt de propostes conceptuals, substantives i operatives expressades per mitjà d'accions estratègics, objectius i d'accions concretes a executar. Aspira, per tant, a promoure i facilitar la concreció d'estratègies, plans i projectes de formació
a formular alternatives i ser un instrument per a la presa de decisions en diferents marcs organitzatius o estructurals de les administracions catalanes. En un segon punt seria servir d'agenda digital tipus relacionada amb el metamodel de municipi digital per a proporcionar als ajuntaments una visió holística dels elements que intervenen en la transformació digital i que per tant dotar-los d'un enfocament complet i integrador dels factors i de les peces que han d'explorar per avançar en la transformació digital dels seus municipis. I tercer i últim, servir d'espai de trobada, coordinació i priorització dels reptes i necessitats dels municipis per a la direcció global dels pobles i ciutats del país. En aquest marc, per avançar i facilitar el desplegament dels objectius i de les accions establertes en aquesta agenda com a model de transformació digital de l'Ajuntament, cal que s'adoptin tot un seguit d'acords per a la seva adopció, així com per establir un model de governança per al seu desplegament. Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Cànoves proposa, primer, manifestar l'adhesió de l'Ajuntament a l'agenda digital dels municipis de Catalunya aprovada per l'Assemblea General de Localret el dia 12 de novembre de 2022, nomenar a una persona electa, que en aquest cas seria la senyora Carme Barrio Julio, i a un treballador de l'Ajuntament, que en aquest cas seria el senyor Jordi Estruc, com a persones de referència per al desenvolupament de l'agenda. I tercer, notificar aquest acord al Consorci de Localret. Gràcies. Doncs la Carme també el que treballarà, us explicarà una mica. Gràcies. Localret ja ho sabeu que fa anys que estem adherits, no? El que fa aquesta empresa, per dir d'alguna manera, és fer un acompanyament al món digital. Llavors ens han demanat a tots els ajuntaments, 880 municipis de 947 que estem adherits. Després a les 4 diputacions i a 22 consells comarcals ens han demanat que ens adherim amb aquesta moció, bàsicament per fer més força enfront a la Generalitat i al govern central. Ja hi han programades 108 accions, uns grups de treball, per això necessiten un càrrec electe i un treballador de l'Ajuntament, i la idea principal és poder treballar tots a l'una, de la mateixa manera, en programació i amb totes les accions que vulguin desenvolupar, que ja anirem informant segons ens diguin. Anirem fent alguns escrits o alguna cosa. Bé, només dir que quan ens adherim aquí, perquè ho hem remarcat en moltes mocions i proposades inclús per altres grups, nosaltres hem d'aprovar allò que realment podem fer, i aquí es proposa adherir-nos un lloc aquí en aquest consorci Localret, que hi ha 800, ja ha dit la regidora, 880 ajuntaments adherits i tot, però que al final volen fer un equip de treball. Nosaltres, la regidora ja ho va fer, ho vam estar parlant, els hi va comentar que quan nosaltres no tenim tècnics de temes digitals per anar a les reunions i tot, val? Ens van dir que no passava res, que ja ho entenien, que ja era habitual que els pobles petits doncs no participessin activament, que podés participar per rebre la informació, inclús per connectar-te telemàticament, per saber quina situació està, però no activament. És a dir, quan hi ha aquestes reunions de treball conjunt entre ajuntaments, normalment cada ajuntament aporta els seus tècnics. Això ja ens ha passat en altres situacions, i al principi del ser alcalde jo havia anat en algunes reunions i deia, és que clar, jo no soc tècnic. Clar, per tant ja ho entenen, però l'important d'això d'estar adherits és, primer, rebre els avantatges que això suposa, és en modernització o en treballar tots igual, els ajuntaments, intentar establir una forma de treballar conjunta, perquè això no és sempre així, que hauria de ser i no és sempre així, i estar assabentats de tot el que s'està intentant treballar o millorar. Una mica és en aquest sentit. No sé si hi ha preguntes sobre aquest tema. No. Només comentar que creiem que tot i que no hi hagin tècnics, l'important és tenir la voluntat d'aprendre dels altres també, perquè ja que els altres municipis més grans sí que tenen tècnics i potser gent especialitzada, doncs la idea també crec que són agafar aquestes idees per poder-ho implementar aquí, per tant creiem que sí que és una iniciativa positiva.
Molt bé, gràcies, sí, completament d'acord. Molt bé, doncs si no... Sí, perdona, Montse, endavant. Preguntar que això representa algun cost per l'Ajuntament, no? Perquè formar part de local crec ja ens... Bueno, això té un cost... 350 euros. Bueno, no, 376. El dia de l'informativa és cert que vaig dir 350 aproximadament, perquè no recordava exacte, però mirant, 376 euros anuals. Però no té cap més cost. No. Molt bé, doncs, si no hi ha cap més preguntes, passem a la votació. Vots a favor de la proposta d'adhesió? Unanimitat. Molt bé, ara no hi ha... Aquest ja era l'últim punt de l'ordre del dia. Ara doncs vindria afers urgents. Hi ha afers urgents, per tant explicaré una mica l'afer, després farem com altres plens, no? Votarem la urgència i després... Bé, també és una proposta d'adhesió a un manifest que és Equipaments 2030, que és de la Diputació de Barcelona, i és a l'ús dels equipaments de forma responsable i que els equipaments siguin educadors. Es va comentar una mica en la informativa, per tant, si sembla, votem l'urgència i si decidim que sí que passa com a punt urgent, doncs llavors llegim. Vots a favor de la urgència? Unanimitat. Molt bé, doncs aquesta és una proposta d'acord d'adhesió al manifest del projecte transformador Equipaments 2030, responsables i educadors de la Diputació de Barcelona. Senyor secretari, el llegim? Sí, perquè aquest no... Sí. S'ha fet arribar, no? Sí, s'ha fet arribar, sí. Bueno, no sé si voleu que llegim tot o l'expliquem i llegim la part dispositiva, el que vulgueu, els grups, sí? Val, doncs, sí, doncs... Anem a la dispositiva? Sí, anem a la dispositiva. Sí, perfecte, doncs gràcies. Després del que ha explicat el senyor alcalde, i votada, com ja diu el primer punt, la urgència, anirem al punt segon, que és aprovar l'adhesió de subscriure el contingut i manifest del suport de l'Ajuntament de Cànoves i Sant Malús al manifest del projecte transformador d'Equipaments 2030, responsables i educadors de la Diputació de Barcelona, que es transcriu a continuació. És un manifest del projecte transformador d'Equipaments 2030, responsables i educadors, l'exposició de motius i al llarg de 40 anys de vida democràtica. Aquest seria una reiteració de l'abans. No sé si ho heu llegit ja, si no us ho torno a llegir. Vull per no tornar a llegir. No cal? No? Vale, aleshores, per tant, diu, per tant, en una primera fase la finalitat del projecte Equipaments 2030, responsables i educadors, és adequar i complir els pilars següents que han de ser perceptibles per la ciutadania. Un de caràcter participatiu, que és l'equipament que fomenta la ciutadania activa i la participació en la seva gestió i governança per tal de fer arrelar un sentit democràtic de comunitat i responsabilitat cívica, equipament que forma part d'una xarxa del benestar ciutadana que escolta les persones usuàries, les seves demandes i es relaciona activament amb la comunitat i altres equipaments del seu entorn. Una altra fase que seria aquesta, la d'accessible, un equipament que garanteix l'accés universal i equitatiu de tota la ciutadania sense cap mena de distinció o barrera, tant si és per raons econòmiques com per raó de gènere, edat, nacionalitat, color, llengua, discapacitat, orientació sexual, religiosa, etc. Equipament que és inclusiu i que és equitatiu perquè ha corregit els desequilibris, la discriminació, la infrarrepresentació de certs col·lectius no usuaris i promou un ús ciutadà que és plural i representatiu del barri / ciutat, sense deixar ningú fora ni enrere. Un altre seria l'igualitari, un equipament que garanteix i promou la igualtat i la dignitat de totes les persones, que és un espai lliure de masclisme i de tota mena d'abús, discriminació o violències i que fomenta la trobada i la bona convivència intergeneracional i intercultural del veïnat. Equipament educador en plena igualtat ciutadana des de la diversitat i els valors civils i democràtics. I per últim, sostenible. Equipament sostenible i ambientalment responsable compromès amb la lluita contra el canvi climàtic
climàtic, l'eficiència energètica i l'economia circular, equipament en transició cap a la descarbonització i que és referent de la sostenibilitat i dels ODS o de la ODS de l'Agenda 2030 entre les persones usuàries i el veïnat del barri, ciutat, poble, impulsar la consciència ecològica a partir de l'acció educadora i la difusió dels hàbits i valors pel que fa a la sostenibilitat. El punt tercer seria notificar el present acord a la Diputació de Barcelona pel seu coneixement i quart i últim, publicar aquesta resolució al tauler d'edictes de l'Ajuntament i a la web municipal. Gràcies. Molt bé, gràcies. Dir que la comissió informativa es va comentar, de fet aquest no és podríem dir un punt urgent d'aprovació, no està inclòs a l'ordre del dia perquè aquí, com es diu aquí els antecedents, això es va aprovar per la Diputació de Barcelona el 12 de gener del 2023, a nosaltres ens va arribar doncs el mateix dia que ja havíem fet la convocatòria, per tant si no l'haguéssim entrat a l'ordre del dia, però sí que es va comentar doncs, a la comissió informativa que crec que valia la pena doncs, entrar com a urgent, perquè si no tardàvem 2 mesos més a aprovar l'adherir-nos aquí. Aquí també hi entra doncs, tot el tema d'abandonament escolar que vam estar parlant doncs, el passat ple, si no recordo malament, també incloeix tot això. No sé si hi ha alguna pregunta per part dels grups. No? Sí, davant, Montse. No, que està molt bé adherir-se a aquestes propostes i més gran de la Diputació, però què implica el consistori adherir-se? Bueno, segurament... Què s'haurà d'executar? S'haurà de fer una revisió de tots els béns immobles, el mobiliari arquitectònic, si compleixen aquests requisits? És que no ho sé, No, jo tampoc exactament tampoc no ho sé, però segurament serà això. Es farà una revisió dels equipaments, la manera de funcionar, activitats, accessos, si són sostenibles, tema d'aïllament, de calefacció, una mica tot això, i segurament doncs, la Diputació et farà unes observacions de millores que s'haurà d'anar fent progressivament, perquè evidentment la capacitat econòmica de cada municipi és la que és i potser no es podrà fer tot de cop, però jo crec que una mica va en aquest sentit, no? Val? Doncs passem a votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Molt bé, ara tenim doncs també un altre punt d'urgència que l'explico molt breument i després farem com abans, votarem la urgència. Bé, nosaltres en el pressupost 2023 una de les partides és la instal·lació d'una videoacta. Tots sabem doncs, que aquests plens doncs, en època de pandèmia i ara doncs, s'estan gravant. Jo crec que era, no sé si era el passat ple o l'altre, reconeixia doncs, que no era la millor forma que s'estava fent, perquè és una càmera que nosaltres, diguem-ho així, amb bona voluntat la muntem i que hi ha hagut moments que se'ns ha acabat la targeta de memòria o se'ns ha acabat la bateria o que hi ha tingut problemes i pensem que això no ha de ser així en el futur i per això vam incloure una partida pel 2023 que és per instal·lació de la videoacta. És a dir, el ple queda gravat, això servirà amb la certificació evidentment del secretari doncs d'acta, val? I a més, aquest equip de gravació emetrà doncs, els plens en directe pel YouTube i no haurem d'estar preocupant-nos. És a dir, és un sistema ja pensat per això, un sistema que tal com ara tenim una càmera que està situada aquí, que ens agafa a tots junts i quan parlem, bueno, si el que està mirant no sap segur qui parla, aquí no, hi ha un sistema que enfoca el que parla, vull dir, un sistema tal com ha de ser, no? Sí que és cert que també no era un tema que tingués molta urgència, però es va comentar a la comissió informativa de que, home, quan abans millor pugui començar a funcionar, doncs millor. Per tant, per això vam proposar doncs, si el portàvem avui com a afer urgent i la proposta que ara d'això que nosaltres ara portem és adherir-nos
el Consorci Català del Desenvolupament Local per la compra o contractació d'aquest servei de videoacte. No sé si... votem la urgència i després vots a favor de la urgència. Unanimitat. Molt bé, doncs si no volem, no sé si llegim tota la proposta però és llarga. Fem una cosa, perquè ens situem, llegim el primer punt, que és el Consorci Català de Desenvolupament Local, i després ja saltem a la part dispositiva, si us sembla, i així ho dic per més que tot perquè la gent que ens està escoltant... Aquest ha estat plores de tots catalans. Sí, clar. Sí. Gràcies. Doncs aquesta proposta d'acord de sol·licitud d'adhesió de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús al Consorci Català de Desenvolupament Rural, entre altres antecedents que ja suposo que el consistori ha pogut llegir, diu que el Consorci Català de Desenvolupament Local és una entitat pública de caràcter associatiu i de la naturalesa voluntària sense ànim de lucre, amb personalitat jurídica pròpia i amb plena capacitat d'establir i gestionar serveis d'activitats d'interès local o comú d'acord amb els objectius que es defineixen en els seus estatuts. En aquest cas diu està escrit a la Diputació de Lleida, però això no és el nostre cas. No és el nostre cas. Molt bé, aleshores passaríem directament a la part dispositiva d'aquesta proposta, que en el primer punt era ratificar la urgència, cosa que ja ha fet el plenari, i en el segon seria l'aprovació dels estatuts del Consorci Català de Desenvolupament Local i sol·licitar l'adhesió de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús. En el punt tercer, publicar aquest acord al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i al taulell d'anuncis de la Corporació. I quart i últim, notificar l'adopció del present acord al Consorci Català pel Desenvolupament Local en domicili a la ciutat de Barcelona, al carrer València 231 6è 08007 Barcelona, els efectes escaients i la formalització de l'adhesió interessada. Gràcies. Bé, el punt 5 d'aquesta proposta, que no l'hem llegit i potser l'havíem d'haver llegit, diu: el Consorci té com a objectiu la contractació de serveis i subministrament pels ens locals de Catalunya a través d'un sistema d'adquisició centralitzada, així com exercir tasques de suport a la central de contractació de l'Associació Catalana de Municipis. Una mica aquest tràmit que estem fent ara d'adhesió és per poder fer la contractació d'aquesta videoacte molt més àgil i molt més ràpid. No sé si hi ha alguna pregunta sobre... La pregunta és si aquesta adhesió té algun cost? No. Aquesta no tens cost. Perquè nosaltres ja estem adherits a l'ACM, l'Associació de Municipis de Catalunya, i ja hi estem adherits. I per tant és una col·laboració entre l'ACM, que serà el punt que ve després. El que passa que nosaltres estem adherits a l'ACM, però no estem en el central de compres, que no em sortia, i per això ara hem de fer aquest tràmit, però no té un cost. Sí, endavant. Que ens demaneu que aprovem els estatuts i aquesta documentació, faltar la documentació dels estatuts, que no ens l'heu enviat. No, però nosaltres no estem, perquè aquí posa això, però... No, jo sé que és un tràmit, però com hem d'entendre, nosaltres avui no estem aprovant uns estatuts. Nosaltres estem adherint a una entitat que ja hi és i que en la seva assemblea té uns estatuts que els aprovarà la seva assemblea. Nosaltres avui no aprovem uns estatuts perquè és que no hi són. Clar. M'explico o no? És a dir, nosaltres no podem aprovar, un ajuntament no pot aprovar els estatuts d'un consorci, no. En tot cas, quan estiguem adherits i hi hagi una assemblea i presentin els estatuts podrem votar, però no, clar. És que posa, no? Sí, no sé on t'ho posa. Sí, no? Vull dir perquè... No sé quin punt. El segon. El punt segon, no? No, no ho veig. En el punt segon d'allà, vale. Sí, en la part dispositiva, sí. Bueno, jo crec que aquí
una mica, en vez d'aprovar, es refereix a que acceptem els seus estatuts, jo crec, això és el que crec jo, val? Clar, el moment que tu t'adhereixes has d'acceptar les seves normes, per dir-ho d'alguna manera, i per tant és el que d'això és. Val? Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta més, no? Per tant, passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. I ara passem a l'últim punt d'afers urgents, que és, tal com deia, doncs és adherir-nos a la central de contractació de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i del Consorci Català de Desenvolupament Local. El Consorci Local pel Desenvolupament Local doncs ja ho hem fet, però ens adherim ara doncs, a la central de contractació. Votem l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Unanimitat. Per tant, jo aquí, si sembla, també llegim la part dispositiva. Sí? Sí, no? Perquè Sí, perquè ho hem explicat una mica. és el Miquel mateix. Sí. Bé, doncs pel que fa aquesta proposta d'acord d'adhesió de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús a la central de contractació de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i del Consorci Català del Desenvolupament Local, el primer seria aprovar aquesta urgència que ja ha estat aprovada per unanimitat pel consistori. La segona seria acordar l'adhesió de l'Ajuntament de Cànoves i Samalús al sistema d'adquisició centralitzada de l'Associació Catalana de Municipis i Comarques i del Consorci Català de Desenvolupament Local, central de compres, que és com ho entenem tots, per tal de poder efectuar l'adquisició de béns, subministraments i contractació dels serveis a través de la central de compres de l'ACM-CCDL en les condicions i preus vigents en els contractes subscrits pel mateix amb les empreses adjudicatàries. Tercer, facultar l'alcalde president tant com en dret esdevingui necessari perquè en nom i representació d'aquesta corporació pugui formalitzar tots aquells documents que siguin necessaris per l'efectivitat del present acord, permetent l'adhesió als diferents acords marc que siguin d'interès i que la central de contractació formalitzi. Això es parla d'un futur, I el quart és comunicar aquest acord pels seus efectes i coneixements a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, al Consorci Català de Desenvolupament Local, preferentment per enòtum, amb el NIF tal i el correu electrònic central de compres acm.cap o per correu, carrer València 231 6N, planta 08007 de Barcelona. Cinquè i últim, autoritzar a l'Associació Catalana de Municipis a informar a través dels seus mitjans, web, butlletins, xarxes socials, l'adquisició per part d'aquest ens local del bé i serveis utilitzats per la central de compres del món local com una mesura de difusió de l'activitat d'ambdues entitats. Gràcies. Molt bé, bueno, doncs una mica és el mateix, no sé si hi ha alguna pregunta referent a això. No? Doncs molt bé, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Unanimitat. Molt bé, doncs ara no havent-hi més propostes, més afers urgents, doncs passem a les preguntes dels grups municipals. Comencem amb les preguntes del grup municipal del PSC de Cànoves i Samalús. Pregunta número 1 que formula el grup municipal del Partit Socialista de Catalunya. Diu, en referència al personal laboral temporal de l'Escola Bressol La Petita Estelada, voldríem saber quines són les condicions actuals dels contractes, quan finalitzen i què es farà amb aquestes places. Ara hi ha una contractació de dues educadores per 6 mesos, que se'ls acaba el contracte durant el mes de març, a les dues. Sí que és cert que es havia de convocar un concurs per contractar. Bé, es van contractar d'urgència. Per què? Perquè hi havia molt volum de nens, vull dir, estava ple, i per tant van fer una contractació d'urgència mentre es preparava tot el concurs, totes les bases, i es feia el concurs per contractar les educadores i per fer una borsa de treball per si hi havia baixes o aquestes situacions.
Què ens ha passat? Doncs que se'ns ha retrasat tot una mica perquè l'empresa Cavall de Cartró ens ha posat un contenciós i en principi fins al dia, perquè diuen que el procediment de canvi de gestió no és el correcte, i fins al dia dilluns passat, que era dia, si no recordo malament, dilluns passat, no me recordo quin dia era, el dilluns passat, 26, 25, 24, 23. Doncs fins al dia 23 tenien temps de presentar la demanda, els serveis jurídics d'aquest Ajuntament estaven esperant aviam quina era la demanda, encara no ens ha arribat, tenien temps de presentar-ho al jutjat, no ens ha arribat quina és concretament la demanda, i per això ho hem retrasat una mica. Però bueno, ara les treballadores que hi ha són dues i se'ls acaba el contracte i ara en breus dies hem de decidir què fem, però per això se'ns ha retrasat el concurs públic. Alguna pregunta més o no? Val. Bueno, entenc que la idea és tornar a contractar dues, no? Vull dir que el volum com continua igual. Sí. Sí, clar, allargar, doncs sí, clar, evidentment allargar el contracte, però la idea és poder fer el concurs públic i fer-lo. La idea és fer-ho tal com s'ha de fer el concurs. I el que passa per aquests motius hem esperat una mica, aviam quina era la demanda, aviam com anava, però sí, es continuarà per necessitat de servei, perquè és necessari. Molt bé, la següent? Sí, la següent pregunta diu: segons la proposta del grup municipal del PSC en el ple de 30 de juliol del 2015, on es demanava al consistori fer un estudi per instal·lar una escultura relacionada amb la Carbonera, perdoneu, torno a començar. Ja llegiré jo que tinc més veu, va. Vinga, segons la proposta... Ja no me'n queda. Segons la proposta del grup municipal PSC en el ple de 30 del 7 2015, on es demanava al consistori fer un estudi per la instal·lació d'una estructura relacionada amb la Carbonera en una de les dues rotondes del municipi, tal i com l'anterior equip de govern tenia projectat i que va ser aprovada per unanimitat, voldríem saber per què no es va portar a terme i finalment ha hagut de fer-se a través d'un procés participatiu 7 anys més tard. L'he portat, la Carbonera és aquesta és la maqueta que va encarregar l'anterior equip de govern, que quan nosaltres vam entrar al govern ens va arribar feta i ens va arribar, això no és ni cap crítica ni res, la factura de 600 euros de fer la maqueta, i es va plantejar a l'associació del SUI. El SUI en aquell moment no, tot i que tots els que coneixem una Carbonera doncs l'entenem, l'escultura, però el SUI volia anar més enllà i volia que fos una Carbonera que per a una persona que no l'hagi vist mai doncs entengui què és, i això consideraven que no s'entenia, vull dir que no d'això, i per això es va aparcar, perquè no ho veien clar muntar aquesta d'això. Llavors es va anar intentant buscar solucions i al final en processos participatius doncs van entrar ells una proposta de posar això, i va ser quan es van posar a treballar i fins ara, perquè primer quan va sortir la proposta del procés dels pressupostos participatius vam mirar si ho fèiem amb terres, amb un tipus de coles que s'aguantessin, vam mirar, perquè tinc un projecte fet també allà al meu despatx, amb xapa Cortem, que és la xapa aquesta que veiem rovellada, que simula una silueta, on es veia la silueta aquesta d'aquí, i es veia aquí la silueta del Carboner amb la burja, amb la barra que burjava aquí, però tampoc no els va convèncer, perquè tot i que, torno a repetir el mateix, els que sabem que és una Carbonera ho sabem, però la gent que no ho ha vist mai no ho sap. I per tant, fins que vam trobar, que ho va trobar l'associació del SUI, aquesta persona, el Marc Herrero, que ens va fer aquesta Carbonera. Per aquest motiu s'ha anat allargant tot. També quan s'ha parlat amb el SUI, lloc de posar-la, com que la intenció del SUI era que la gent la pogués interpretar i veure, si la instal·làvem a les rotondes de la carretera no hi pot parar ningú a veure. I per això, per aquest motiu, es va decidir instal·lar-la en aquesta rotonda d'aquí, que tot i que no és a l'entrada del poble, sí que és el punt on passa tota la gent que ve al Parc Natural del Montseny.
i per tant és un punt que passa tothom que ve a visitar el parc, doncs hi passa, i per aquest motiu ha anat així. Hem tardat 7 anys per la dificultat que té fer una carbonera que s'entengui, que es pugui veure i que s'entengui que aquest ha sigut el motiu del que s'ha tardat. I també és cert que s'ha tardat 10 mesos a instal·lar-la quan ja la teníem feta. És a dir, aquesta carbonera que vam inaugurar el dissabte de Sant Sebastià, feia 10 mesos que la teníem guardada. També podem preguntar com és que l'Ajuntament tarda 10 mesos a instal·lar una carbonera. Doncs molt fàcil, ho explicarem, és molt simple, perquè al moment que arriba la carbonera, que es decideix, el Marc Herrero, el noi que la fa, amb molta il·lusió, perquè li agrada molt fer aquestes coses, s'hi va posar a treballar ràpid, la va tenir més ràpid perquè ell havia dit que necessitava 9 o 10 mesos i la va tenir en 3, em penso. Clar, ens la va portar, jo encarrego els serveis tècnics de l'Ajuntament adequar això, fan un petit projecte, ja sabem que els serveis tècnics de l'Ajuntament tenen moltes altres feines, fan un projecte quan poden, i quan ens presenten el projecte, dic, quantifica'm el projecte. El quantifiquen, al cap d'uns dies, o al cap d'unes setmanes, em porten el quantificat i em diuen 30.000 euros. 30.000 euros no me'ls gasto per posar una carbonera. Per tant, tornem a retrasar una mica més i llavors és quan decidim fer el que hem fet ara, de dir, i a més es va parlar amb el SUI i el SUI va quedar clar, ells volien una carbonera, no volien una gran despesa pel municipi, i per això s'ha fet d'aquesta manera, vull dir que ha sigut complicat. Entenem que des dels veïns diguin, ostres, heu tardat molt a posar una carbonera, però ha anat així. I per tant, aquesta encara estava guardada allà, vull dir que és la que havien presentat, que és maca, també. No sé si hi ha algun... Vull dir que té tota una història llarga. No, ha quedat molt clar. Nosaltres no ens referíem al fet de que hagi trigat 7 anys, que jo entenc que és un procés lent, òbviament, per decidir com es farà, on es farà i tot, sinó el fet de que es va votar per unanimitat que es faria i que després s'utilitzessin els pressupostos participatius per fer aquesta escultura que ja s'havia pactat que es faria. Per tant, els pressupostos participatius es podien haver utilitzat per una altra cosa. Sí, però el que passa és que, explico, és que esclar, s'acorda que es farà un homenatge als carboners, una carbonera a una rotonda. Arrel d'aquí és quan l'equip de govern que hi havia encarrega aquesta maqueta. És a dir, no s'encarrega primer la maqueta i després es decideix que això es posarà allà. M'explico, clar, quan arriba aquesta maqueta, que llavors ja nosaltres estem al govern, es presenta, que jo crec que al final hi ha d'haver un sentiment de poble. Si nosaltres hem de posar una escultura a l'entrada del poble, ha de ser de Motogorri. Si és una carbonera que, a més, que gestiona tot el tema de la carbonera és el SUI, doncs jo crec que havíem de preguntar. I quan veuen aquesta maqueta no els acaba de convèncer, doncs això fa que es canvi, no? Fa que es canvi. L'acord era, doncs, sí, fer una escultura amb una rotonda, però no estava tot definit concretament. Vull dir que... No, però ja es va dir, ja està escrit a l'acte, que era una proposta, és a dir, que es proposava aquest tipus d'estructura, però, òbviament, si després tant els ciutadans o el consistori preferia una altra cosa o decidia que no era l'adequat, doncs, òbviament, es podien buscar altres opcions. Simplement era una proposta, bueno, una idea inicial, clar, per fer l'estudi on es posaria i tot. Sí, i entenc el que volen dir, no? Que és a dir, que d'una proposta que era d'un acord de ple, doncs al final es va fer a través d'uns pressupostos participatius, oi? És això el que em vol dir, oi? Clar, a través d'uns pressupostos participatius, i no recordo si era aquest de la Carbonera, també hi va haver una de les propostes de pressupostos participatius que es fes un recull històric del municipi de Cànoves, i aquest nosaltres com a equip de govern vam dir, doncs no, perquè això ja ho havia d'haver fet l'anterior equip de govern o els anteriors, no el passat sinó tots, perquè és la història del nostre poble. Per tant, això nosaltres, i així es va fer l'assemblea, es va dir
ja no cal acceptar-lo com a proposta, sinó que es pot fer, clar. No ho sé, s'ha fet així, vull dir, no per anar en contra d'un acord de llavors o no, sinó perquè la situació ha anat així i ja està, no ho sé. Clar, nosaltres podíem haver dit al SUI quan va presentar la proposta doncs, que no s'accepta la proposta perquè estava acordada en ple, si és... No, clar, sí, perquè... Bueno, és que no era no acceptar-la, sinó que aquesta proposta es podia haver agafat i haver-la treballat per una part que no fos pels pressupostos participatius i acceptar, no sé, arreglar el parc. Això ho entenc, però jo el que vull dir és que... s'ha perdut fer una altra cosa. No, ja, però jo el que vull que m'entengueu, nosaltres no vam ser qui vam anar al SUI i els vam dir presenta una proposta, no, va ser el SUI que va entrar a una instància com a proposta. Per tant, si jo volia... Però es poden filtrar, vull dir... Un moment, clar, però al moment que filtrem, jo li haig de dir als senyors del SUI, aquesta proposta no és vàlida perquè hi ha un acord i ja ho farem a part. I havia de fer això. Perfectament, no ho veig il·lògic tampoc fer això. No, jo no dic que sigui il·lògic, jo dic que no s'hi va pensar el que sigui i no es va fer. Vale, sí, que això no hi ha cap problema, simplement que ens sap greu que s'hagi perdut una altra opció que es podria haver fet amb els pressupostos participatius, simplement, però que estem molt contents en com ha quedat, s'ha de dir, ha quedat molt maca, però simplement això. Molt bé, passem a la següent pregunta. Sí, la tercera pregunta, ara que ja... Sí, un regatet. Quin tipus de normativa regula la concessió i el funcionament dels diferents locals socials del municipi? Les condicions són les mateixes per tots els locals? Primer, les condicions no són les mateixes perquè els locals són... La forma de gestió del local és diferent, és a dir, el local de Can Volar és gestionat per l'Ajuntament, hi ha una concessió del bar a una persona. El local del Mirador té una concessió a l'Associació dels Amigos del Mirador. El local de Cales Bandia no és propietat de l'Ajuntament encara, per tant que no el gestiona l'Ajuntament. El que fa l'Ajuntament és donar un suport a l'associació de veïns o als veïns d'allà fent tasques de manteniment, però si en algun moment l'Ajuntament digués no les faig les tasques, no passaria res. Sí que passaria, que els veïns tindrien un problema i això no es farà, però vull dir que és titularitat encara dels veïns perquè no està recepcionada l'urbanització i no està recepcionat el local. Per tant, i això ho saben els veïns, i per això quan la persona que gestionava el local fins ara de Cales Bandia, tot el plec de clàusules de concessió que li van fer ho va fer l'associació de veïns de Cales Bandia, no l'Ajuntament. Per tant, clar, normativa, quina normativa regeix? No hi ha una normativa per tots els locals, són diferents. En el local de Can Volar hi ha una contractació, una concessió amb una persona que gestiona el que és el bar, que és una concessió que com marca la llei, això el senyor secretari ho sap més bé que jo, i ja està. El que sí que hi ha és un reglament d'ús o un acord amb l'associació de veïns de Can Volar, és a dir, establint quan el poden fer servir sempre que necessitin, on hi ha uns compromisos per part d'aquesta persona concessionària que quan l'associació de veïns el necessita ha d'obrir el local, que qualsevol persona, com que és un local social, pot fer ús. Hi ha una sèrie de condicionants, però per lo de més, llavors tenim clar el local social de Samalús, Xavier Flaquer, que d'això és que aquell té un reglament, un acord entre les entitats de Samalús i l'Ajuntament, que cada un té idees diferents, són diferents. I després està les ordenances pel lloguer, en el cas d'aquí, del local d'aquí i d'això, hi ha l'ordenança de preu públic, d'ocupació d'espai públic, de l'ús públic, que marca d'això, però bueno. Passem a la següent. La següent pregunta és la 4. Diu, sabem que les urbanitzacions de Can Casademont i Can Nova Residencial no estan recepcionades per l'Ajuntament. Ens poden informar en quin punt urbanístic es troben i del calendari previst per portar a terme el projecte d'urbanització? Bé,
urbanització de Can Casdamunt, que és residencial, ha passat molts anys amb la Junta doncs, que no estava activa, no feia res, i que és cert doncs, que ara sí que hi ha una Junta que està més activa. Es va fer una assemblea on es va aprovar en assemblea tots els veïns que passàvem doncs, de ser una Junta de compensació a ser una Junta de cooperació. Per tant, vol dir que a partir d'aquesta aprovació doncs, intervé doncs, l'Ajuntament, conjuntament amb els veïns, si és de compensació o no, s'ho fan els veïns sols. I per tant, ara han estat tots uns mesos que havien de desbloquejar, necessitaven unes autoritzacions de la Generalitat per desbloquejar el compte corrent que tenen, tota aquesta tramitació, i ara doncs tot això ja ho tenen desbloquejat, ja ho tenen actiu, i ara el que hem de fer doncs, que nosaltres en breu, durant aquest mes de principis de febrer, hem de tenir una reunió amb ells per començar-ho a desencallar i començar a treballar-ho. Però de totes maneres la situació urbanística és que no està recepcionada i és que s'ha de començar els treballs d'urbanització, és a dir, que la situació urbanística és la mateixa que fa uns quants anys o molts anys. No sé si... I el projecte de reparcel·lació també s'ha de fer, sí. Vull dir que és un tràmit lent, però sí que doncs, ara a principis d'aquest mes doncs, hem de començar doncs, a tenir reunió amb l'advocat doncs, per desencallar-ho i veiem quins tràmits ja comencem a fer. No sé si hi ha alguna cosa més o no. Has dit que doncs, ja s'ha passat a Junta de Cooperació, doncs això ja està aprovat i tot, i per tant, un cop que es desencalli ja començaria a moure's una mica el tema, no? Sí, el que passa que quan es va aprovar, després la Junta havia d'actualitzar moltes coses, tenia doncs, també problemes perquè sabem que les entitats moltes vegades, moltes vegades no, sempre, has de justificar de tant en tant en el banc doncs, qui hi ha a la Junta, qui has de presentar els acords de Junta, tota aquesta documentació per anar, perquè si no es bloquegen el compte. I aquesta era la situació que tenien ells, i fins que no han desbloquejat tot això, ara ja sí, i ara doncs, ja hem de començar doncs, a treballar doncs, per arreglar-los. El que passa que no és una cosa fàcil, és una cosa llarga, però bueno. El canvi de sistema és el que s'ha fet. Sí, el canvi de sistema, que és el que deia, que hem passat de... Molt bé. Molt bé, doncs la següent pregunta és la número 5, diu: ens agradaria saber els tràmits que ha realitzat i o estigui fent actualment l'Ajuntament per resoldre el problema de les esllavissades de Calasmendia. Bé, jo no sé fins a on puc explicar i fins a on no puc explicar, i em perdonareu i ara quedareu parats i direu què està dient ara. Pues estic dient una cosa, clar, jo al passat ple vaig explicar unes coses aquí, després se'm va trucar una veïna afectada dient per què havia explicat coses aquí que ells encara no sabien. Per tant, jo avui no em puc explicar gaire cosa, perquè sí, puc explicar el que puc explicar i prou. És a dir, el que sí que s'ha fet, doncs es va fer una visita doncs, amb els serveis jurídics dels veïns afectats a l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigües, per demanar-los aviam quina responsabilitat tenien ells amb tot això, i d'això es van dir que no en tenien, que ells la seva responsabilitat era la gestió de l'aigua, no els efectes de l'aigua, sinó la gestió, com es feia la gestió de l'aigua, aquesta era la seva resposta. És a dir, que si nosaltres gestionem l'aigua de mala manera, ells actuaran, però si plou molt i ens fa mal, ells no és culpa seva. Això és el que ens van dir. El que sí que d'això puc dir doncs, que evidentment s'ha aprovat el pressupost, hi ha una partida per fer un estudi hidrològic que costarà doncs, 45.000 euros. Demà al matí, crec que si no recordo malament, a les 11 tinc reunió amb el director general dels Serveis Territorials de Presidència de la Generalitat de Catalunya per tractar aquest tema, i el dia 3 tenim una reunió amb els serveis jurídics dels veïns afectats, de tots, perquè hi ha un grup de veïns i després hi ha una veïna que va agafar un advocat, també està convocat,
i a partir d'aquí doncs, començar a treballar conjuntament. Bueno, a partir d'aquí ja hi estem treballant, però aquestes són les actuacions que s'han fet ara. També s'ha de fer la contractació, que tenim el pressupost aprovat, de l'estudi hidrològic, i en aquest sentit doncs, és el que anem treballant. Val? Sisena i darrera pregunta del grup municipal del PSC. Diu, a la zona d'urbanització de Can Volar, on s'està fent les obres de primera fase, hi ha 2 tubs amb sortida d'aigua. Un d'ells fa olor a claveguera. Els veïns i veïnes volen saber què canalitzen aquests tubs i què es farà amb aquestes sortides. Sí, els 2 tubs, un és el tub que quan es va fer tota l'urbanització, les obres d'urbanització, els carrers nous i això, es va deixar un tub que és de pluvials i que no és un causant directe, però és un causant indirecte de tota aquella erosió, també, perquè és un tub d'un diàmetre gros, important, i per tant quan baixava aigua en baixava molta i erosionava. Aquest es va anul·lar de seguida que es va veure el problema, es va tapiar, i l'altre, que l'hem descobert ara, quan hem fet les obres, doncs és a dir, nosaltres tenim el carrer Terol, hi ha el carrer Terol, que té pendent i té el clavegram, i al final del carrer Terol hi ha una estació de bombeig, que està soterrada, hi ha una bomba que bombeja. Què passa aquí? Que quan es col·lapsa per una vinguda d'aigua, pel que sigui, perquè tingués una avaria, la bomba té un desguàs, té aquest tubo que desemboca d'això, però això és en cas d'emergència. Què han vist els tècnics? I ja s'ha demanat a Aigües de Catalunya, que fa el manteniment d'aquest clavegram, que s'arregli, perquè què ens han donat és que la sortida no està prou en l'aire, i és a dir, quan ja puja el nivell de l'aigua del clavegram, encara la bomba comença a treure, però sobreeixeix i surt aigües brutes per al tub aquest, i per tant això s'ha d'arreglar urgentment, sí, però clar, nosaltres no teníem ni coneixement que hi havia aquell tub, perquè quan estava tot embardissat i tot, clar, no es veia, però sí, ja està avisat de l'empresa que això no pot funcionar així. Només per matisar, per tant es farà càrrec Aigües de Catalunya, de solucionar aquesta part. Bueno, clar, això hem de mirar, això hem de valorar-ho bé, perquè no sé qui va fer la instal·lació. Primer els tècnics han de valorar què realment, quin cost té i això, però clar, Aigües de Catalunya no va ser la que va construir. Sí que pot ser que s'hagi de fer càrrec perquè ho va recepcionar, per tant ho hem de valorar, no ho sé. Hem de valorar qui se'n fa càrrec en aquest moment exacte, no ho sé. Ara passem a les preguntes d'Esquerra. Primera pregunta que presenta el grup municipal per Catalunya. Diu, durant 2 o 3 caps de setmana diverses persones han observat que no hi havia ningú al punt d'informació d'entrada al parc a la vora de l'aparcament de Can Domènec. Hi ha hagut algun problema? L'únic és que, com recordareu, la informadora va passar a formar part de la plantilla i per tant treballadora de l'Ajuntament, i per tant l'únic que s'ha fet que ha fet els seus dies que li tocaven de vacances o lliure disposició, i se'ls ha agafat ara, però no hi ha cap més problema, ara ja està treballant i tot funciona. La següent. Pregunta número 2. Ara que han acabat les festes de Nadal i Reis, han fet un balanç pel que fa al pessebre vivent, en el qual s'han introduït canvis i noves propostes amb la intenció de millorar-lo. No creuen que és millor que el recorregut acabi a la plaça de Sant Mus en lloc de la pista poliesportiva? El canvi de recorregut també ve una mica per les obres de la rectoria, es va valorar de fer un canvi, després al final del recorregut a la pista coberta, el motiu una mica són 2. Primer, la plaça queda una mica justa per muntar les parades, per fer-ho tot, és una mica justa. Després, l'Ajuntament ha de contractar un generador per donar corrent a totes les parades. Aquest generador a un dels anys es va contractar, ens el van
sabotejar. Ha costat a l'Ajuntament 4.000 euros arreglar aquest generador, tot i que el generador es va cremar, es va haver de llançar, un generador que era quasi ben nou, que amb un cost, si no recordo, si era de 11 o 12.000 euros. L'assegurança de l'empresa es va fer càrrec d'una part, l'empresa va dir que d'això, i al final vam arribar a un acord, perquè clar, una cosa és quan hi ha una avaria, però l'altra és quan hi van tirar sorra i sucre i no sé què dins el dipòsit. Per tant, vam arribar a un acord amb l'empresa, perquè quan ho valores amb els serveis jurídics era complicat, no teníem les de guanyar, i per tant dius, val més el que es diu a vegades, un mal acord que un bon judici. Per tant, i arrel de tot això, doncs sí que s'ha valorat, s'ha parlat també amb els firaires, sí que els firaires ho han dit, queda una mica fred. També és cert que, perquè el llum és blanc, segurament si es haguessin posat les bombetes que es posen per festa major hagués sigut tot una mica més acollidor, però jo també vull recordar que, esclar, que el pessebre vivent és iniciativa d'un grup de veïns que organitza, evidentment que hi està molt implicada la regidora, la Judit, però són ells els que organitzen i que decideixen. I el que es va organitzar al principi, si recordareu, era un pessebre vivent. La fira de després no. Clar, què passa? Que com a Ajuntament podem assumir el que podem, però no podem anar ampliant. I així és tal com es va transmetre als firaires que van tenir reunió ara passat, no me'n recordo si era just abans de Nadal o així després del pessebre, se'ls va dir, clar, si volem que sigui el lloc acollidor, si volem que moltes coses us heu d'implicar més. És a dir, formar part de la comissió i treballar-ho conjuntament entre tots, perquè esclar, els que es munta el pessebre ja tenen prou feina a muntar tot el pessebre, les escenes i tot. Si a més hem d'estar, i la brigada no té capacitat per tantes coses, perquè si hem de començar a muntar com a la festa major, llums, a guarnir-ho tot, és complicat. No ho sé, de cara a l'any que ve es tornarà a valorar junt amb els firaires, i potser es torna aquí, o potser no sé, De fet, una cosa que sí que tenen clar tots els que organitzen el pessebre, que cada any hi han d'anar introduint canvis, perquè si no al final sempre és el mateix pessebre, de la mateixa manera, i d'això. De fet, jo que estava a la zona de Caldo, molta gent va dir que el recorregut millor, el recorregut, molta gent va dir que era millor aquest, però sí que estem d'acord que el que és la pista és una mica més fred, és més el llum aquell blanc, és més... Però bueno, el proper any es tornarà a valorar, i si s'ha de... Jo també sóc partidari que sempre un pessebre i un acabament del pessebre és molt més acollidor la plaça que no pas la pista, però bueno, l'any que ve en tornem a parlar i decidim. Molt bé, passem... Bueno, no sé si hi ha alguna cosa més a dir, no? Doncs passem a la següent. Pregunta número 3 del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Diu, si entrem al web de l'Ajuntament i anem a Transparència i busquem informació sobre la seva composició política, veiem que no s'ha actualitzat la seva composició d'ençà el 18 de març de 2017, com es pot comprovar en aquest enllaç. Quan es pensa posar el dia? Bueno, el dia és cert que estava... Aquí cal remarcar una cosa, que clar, que una cosa és el portal de transparència, i l'altra és la web. Hi havia coses que en els dos llocs que estava malament, o que no s'hi havia posat. Aquí tot el que fa... tot el que és de portal de transparència, que ara està ja corregit tot, i inclús ja està la Mercè com a regidora, ja està entrada, ja està exposada. Sí, s'ha actualitzat tot. Només falta, a la web només ens falten les actes del Consell del Poble. No és falta penjar-les, que es penjaran en breu. I jo només haig de dir una cosa, tot el que fa el portal de transparència, això haig de dir-ho aquí públicament, era feina del francès, i per tant així li vaig transmetre quan vaig veure tot això,
i tot el que fa a la web doncs no, ho porta el Jordi i bueno, ja ho ha corregit i ja ho ha arreglat, val? Vull dir que gràcies per l'aportació, perquè si no no ho haguéssim vist. no ho haguéssim vist. No sé si les preguntes 4 i 5 les pots donar per contestades, Montse? Bueno, al final s'ha arreglat tot, hi ha totes aquestes, que tot això està actualitzat. Sí, Va, gràcies. Llavors aniríem a la pregunta 6 directament. Diu, continuant amb transparència, hi ha un apartat... No, aquest és una altra cosa. Aquesta sí, tens raó. Mare meva, temps sants. Continuant amb transparència, hi ha un apartat interessant que es diu opinions i propostes dels grups municipals, que és absolutament buida. No seria interessant incloure-hi els escrits que es publiquen a la llum? Bé, no, bueno, a no ser que ho demaneu, però això està pensat més que tot perquè en allà hi hagi l'enllaç. Doncs si des dels grups polítics hi ha una web o una altra, no sé, tingueu algun enllaç que puguem posar allà i clic allà i enllaça directament. Això està pensat per això, no està pensat perquè s'hi publiquin, o si no, clar, evidentment, si se'ns fa arribar algun escrit, doncs el publicarem, però no és l'enllaç amb la revista La Llum. Val? Vale. Molt bé, seguiríem per la pregunta número 7. Aquesta segurament també la podem donar per contestada, oi? Sí, perquè avui en dia ja està arreglat. La 8. Pel que fa a la recollida i reciclatge de residus, continuem observant que hi ha contenidors amb importants desperfectes que no es canvien i que es continua fent un mal ús dels contenidors de reciclatge per part de persones que en molts casos no són veïns del carrer o del nucli. Quines mesures es pensen en prendre abans de que en parlem durant la campanya electoral? De ben segur en parlarem amb la campanya electoral, segur. El que passa és que estàvem valorant si contractar un agent cívic, perquè és que és molt difícil. Amb els municipis que tenim al voltant, que es fa el porta a porta, els punts que més afectats, podem dir, són tot el tram de la carretera, que després hi pot haver un veí que ho vegi ple i entri també per aquí, de fora, sí. Però és que, esclar, estàvem valorant si posar un agent cívic que estigui en uns horaris principalment a primera hora del matí controlant aquests contenidors, perquè si no és complicat. Llavors, quan estem parlant de que si canviar contenidors, tot això, hem de recordar que, esclar, l'empresa concessionària va acabar el contracte i ara està en una pròrroga. Si nosaltres li diem que porti contenidors i quan marxi li diem que se'ls emporti, evidentment ens passarà la factura, perquè no els haurà amortitzat. I per tant hem dit, si cal, si un es trenca, que estigui trencat, ells tenen l'obligació de reposar-la, de tornar-la a canviar. Però demanar-los, per exemple, més quantitat nosaltres és fer una despesa que jo crec que ara, pels mesos que ens queden, no toca, no perquè no faci falta, no vull que em malentengueu, no toca perquè és que ens gastarem uns diners que d'aquí pocs mesos no sabem què farem. Per tant, estem estudiant això de posar un agent cívic, que és l'única manera que veiem, perquè si no és molt complicat. Pregunta número 9 del grup municipal d'Esquerra Republicana. Diu, el dia 20 de gener va fer 3 anys el temporal Glòria, que va originar una esllavissada a Calasmandia, 2 cases ensorrades, una casa afectada i famílies en una situació d'angoixa i sense possibilitats immediates de tornar, i altres famílies amb les cases en situació precària. Passats aquests 3 anys, com estan les negociacions amb les famílies afectades? Avança la moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, presentada perquè aquestes famílies es puguin beneficiar d'una reducció de l'IBI? En el cas, aquí hi ha casos, situacions diferents, no? Les cases que arrel de l'esllavissada es van ensorrar i que avui no hi són, clar, aquestes cases en principi no necessitarien una reducció de l'IBI, perquè aquestes cases s'hauria, que no sé, potser s'ha fet, no ho sé,
s'hauria d'haver tramitat al catastre donant la baixa de la vivenda i per tant ja no haurien de pagar res d'IBI. Estan pagant. Bueno, però si estan pagant, em sap greu dir-ho, però és perquè no han tramitat això. I tant. Bueno, ara podem entrar discutint sí o no. Els serveis jurídics, entre els tècnics han parlat d'això. Han de no donar-la de baixa i per tant passarà a ser un solar. És això, bueno, jo no ho sé, ara potser diran, bueno, és que això ho havíeu de... No, ara poder direm, això ho havíeu d'haver dit. No, l'Ajuntament ho pot dir, però els seus assessors això també els hi poden dir. És que això és un tràmit, no d'això. Per tant, aquesta és una situació. I l'altra és que les cases que poden ser afectades en un proper temporal o que tenen un risc, la situació que estan, aquestes no se'ls hi pot fer, això us ho pot explicar millor el secretari, però no se'ls hi pot fer una bonificació de l'IBI perquè al final no han sofert cap dany i per tant no se'ls hi pot fer, no se'ls hi pot aplicar. Llavors, nosaltres vam estar buscant la possibilitat de aviam si es podia fer o aprovar algun tipus de subvenció. Clar, algun tipus de subvenció. Clar, però és que és molt complexa, perquè és clar, un tipus de subvenció com, i això ha de ser a tot el municipi. No només allà, clar. Per tant, nosaltres vam veure que era complexa, no ho sé. La proposta que us vam presentar, que és acompanyada d'un text, és precisament una subvenció que, a més, és un model que s'està duent a terme a l'Ajuntament de la Garriga. Llavors... Però amb cases... Evidentment que l'has d'obrir a tot el municipi, però en els requisits és on tens el marge de maniobra per focalitzar els destinataris als quals vols que vagin dirigides. De fet, us vaig dir que aquesta era una proposta de l'Ajuntament de la Garriga, que a més em van dir que n'estaven elaborant una altra, més ben elaborada, i que si necessitàveu que us la podia fer arribar també, però no he rebut cap resposta al respecte. No, bueno, nosaltres... Una mica també jo penso que aquests veïns estan molt desesperats, no? És una mica el gest per part de jo ho entenc perfectament. Que s'està movent fitxa, s'està vetllant per la seva situació, que ja és prou angoixant. I després em sorprèn que també se'ls hi cobri l'impost de les escombraries. Clar, però és que... No, però és que clar, l'impost d'escombraries, el senyor secretari ha de dir, qualsevol parcel·la buida paga impost d'escombraries. Clar, no ho sé, això el secretari... Això ho diu la llei. No es pot tenir una parcel·la que no significa tu pagues. El problema, amb la venia, alcalde. Bueno, per explicar-ho una miqueta, el problema que teníem que tenim sobre la taula quan hem parlat amb els serveis jurídics i amb un servidor era per al tema de l'IBI que havies dit tu, Montse, si arribéssim a muntar l'estructura jurídica suficient que fos garantista i que ens permetés utilitzar el diner públic de la totalitat del municipi, dels nostres impostos, que estem aquí, paguem aquí, els podríem destinar a fer un ajut en aquelles persones, no d'aquell sector concret, perquè aleshores seria una prevaricació monumental, sinó obrir el ventall, com deia el senyor alcalde, en el municipi, i que aquelles persones que han tingut un greuge, una reparació, un dany, que han tingut que fer un arranjament, el que sigui, a través de les bases que poguessin fer i aprovar, ens les poguessin aportar i nosaltres fer una bonificació que ho diem aquí, però que no és bonifico a l'IBI, sinó et dona una subvenció semblant o més o menys i tal, per un any, no puc cada any.
És a dir, la intervenció de l'Ajuntament entén que el que no pot és utilitzar diners de tothom per cada any anar subvencionant unes persones que han tingut un problema seriós, dur i greu i tal, però no ho podríem fer. I estem parlant de, entenc jo, i les persones que estan aquí ho saben de la xocolata del lloro, perquè si són 1.000 euros, dius, bueno, doncs aquest any podem fer a través d'algun birli-birloque jurídic i legal una fórmula de fer arribar a aquestes persones un ajut, com dius tu, que es vegi que tal, sí, però podem fer-ho de 800 euros o per dir alguna cosa i només un any. Aquí està una miqueta lo enrevessat que és el tema, per desgràcia. Gràcies, alcalde. Bueno, jo sincerament, i no ho he dit cap dia, bueno, no ho he dit cap dia o d'això, però ho diré ara perquè és així, és la realitat, perquè fa la sensació, i sempre es diu, que l'Ajuntament no ha volgut ajudar. Escolteu, l'Ajuntament ha encarregat un projecte inicial, ara ha posat 45.000 euros per a l'estudi hidrològic, hem tingut reunions, ja sé que pels veïns no és prou, però en l'última reunió, jo, com a alcalde, li vaig dir, a l'advocada dels veïns li vaig dir, digue'm què he de fer, digue'm què he de fer, repeteixo, jo ho faig, perquè veieu la bona predisposició, jo ho faig i els garanteixes als teus clients que d'aquí un any i menys ho tenen arreglat. Sabeu què va passar? Que no va saber què contestar. Per tant, és molt fàcil anar transmetent a l'Ajuntament, és molt fàcil anar transmetent. Clar, és molt fàcil. Però és molt complexa, perquè els serveis jurídics, doncs, la sortida és molt complexa, no és una sortida fàcil. I d'acord, estàvem parlant ara de l'IBI i potser he canviat de tema, i d'això, però entenc que el problema d'aquests veïns, que també l'IBI també, perquè és una despesa, però el problema és més gros, i per tant, repeteixo, i ho torno a dir, hi ha una càmera que em grava, que em diguin què hem de fer, sempre que sigui legal ho farem, però que els garanteixi que segur que funcionarà, perquè clar, podem fer moltes coses, podem fer més estudis hidrològics més grans de tota l'urbanització, podem fer més estudis de contenció de les terres, podem fer moltes coses i anar gastant molts diners, però aviam, hem de fer coses que siguin viables, o que almenys pensem que és el camí a seguir. L'estudi hidrològic, jo sóc el primer que també crec que pot ajudar, però no és aquest estudi, i si aquest determina que s'hauria de fer una d'això, un drenatge de les aigües subterrànies, si determina això, doncs s'haurà de fer l'actuació i ajudarà, i no dic que no, jo, anem en aquest sentit, però clar, és que estic ja una mica cansat, doncs, que sembli que l'Ajuntament no vol ajudar. L'Ajuntament ajuda dins les mesures que pot i ja està. Per tant, que una mica és això. Clar, llavors, quan parlava d'això del secretari que ha dit la subvenció, clar, una mica el que es plantejava és, clar, una subvenció per pagar l'IBI, la Garriga és la subvenció per pagar l'IBI, Sí. I l'interventor, clar... Però no es posa la paraula. Clar. Per això. Perquè juga amb els requisits. Sí. La llàstima d'aquesta ajuda és que com que no són... Però ells l'estan fent de nou, o sigui, ells ja l'han aplicat un any i ara en fan una altra de nova. Vull dir que sí que es pot fer cada any, que és el que em sorprèn que em digueu que no. Jo no entenc que sigui de caràcter recurrent. És de la Garriga perquè em passi aquesta roba. Sí. Nosaltres sapigueu que s'està fent en municipis veïns. Nosaltres encantats de la vida, de si les cases enfonsades demà mateix volen venir i que els expliquem com ho han de fer per tramitar el d'això, doncs encantats de la vida, però s'ha de tramitar de catastre, s'ha de donar de baixa aquella casa s'ha de donar de baixa, però és que ja hauria d'estar donada de baixa, ja hauria d'estar donada de baixa. Clar. Val, doncs no ho sé. Vale, potser no, però per tant, clar, és una cosa que jo també diré que he trobat a faltar
aquesta proximitat dels serveis jurídics que vinguin a explicar, de dir, no, escolta'm, els serveis jurídics nostres, no, a mi no, perquè no hi entenc. És a dir, escolta'm, no, això no ho tramitem perquè, clar, té una hipoteca, està condicionat a no sé què, vale, però clar, no, aquesta transparència que se'ns demana de l'Ajuntament cap als veïns no hi és tampoc dels veïns cap a l'Ajuntament. Per tant, llavors, bueno, no ho sé, això és el que veig jo, però que demà la reunió amb el director de serveis territorials, amb el David, és exclusivament per tractar aquest tema, no és perquè passa per aquí, no, és per tractar aquest tema. I si dius David, vol dir que saps qui és, pregunta-li si va ser... per això t'ho dic, clar, per tant, clar, bueno... Doncs anem a la pregunta número 10. Diu, l'any 2005 es va signar un conveni entre l'Ajuntament de Cànoves, Samalús i Aigües Ter Llobregat de cooperació per la millora de les instal·lacions d'abastament d'aigua als municipis de Llinars del Vallès, Sant Antoni de Vilamajor, Sant Pere de Vilamajor, Vilalba Sasserra i Cànoves Samalús. El cost pressupostat de les obres es va estimar en 1.035.290,54, IVA exclòs, i ens pregunten qui va ser el cost real de les obres. Diu, per anar retornant el cost de les obres es va acordar incloure una quota trimestral al servei ATL per import de 9,75 a cada abonat, concepte que ve especificat en els rebuts trimestrals que rebem de la companyia d'Aigües Ter Llobregat, tots els abonats del municipi. Fins quan s'ha de seguir pagant aquest servei? Es porta un control del capital amortitzat i el capital pendent de retornar. Es té actualitzat en xifres el nombre d'abonats del municipi que estan aportant aquesta quota trimestral, que el còmput anual és un cost pel contribuent de 39 euros? Bé, sí, aquest, aviam, el 2005, el 14 d'octubre del 2005, doncs es va aprovar aquesta, hi ha l'acord de concessió i en un dels punts, el punt, l'article 5è, diu el tipus de licitació en aquest concurs està constituït pel compromís econòmic descrit a continuació que haurà de ser assumit pel concessionari, en aquest cas Aigües de Catalunya. El concessionari es compromet a aportar la signatura del contracte un import de 1.060.000 euros i finançar aquest import durant la durada del contracte. Aquest import correspon a l'aportació que ha de realitzar l'Ajuntament de Cànoves Samalús a ATL Aigües Ter Llobregat en concepte de la portada des de Llinars del Vallès fins a Can Volar per tal de subministrar aigua procedent de l'ATP de Cardedeu. Clar, quan es signa aquest acord i aquests 9,75 trimestral, que al final són 29,62, això és per tota la concessió i té una concessió de 25 anys i per tant del 2005, si no m'equivoco, ens anem al 2030, que és que la concessionària té aquest acord i aquesta clàusula i ha de cobrar. Després, el 2016, el 2015, quan entrem nosaltres a govern, Aigües de Catalunya es demana que s'ha de pujar tarifes, que s'han de pujar tarifes, nosaltres no els hi fem cas, els diem que no, però ells se'n van a la Generalitat i presenten un informe de les despeses que tenen i els costos que tenen i tot, ho valora la Generalitat i els hi autoritza la pujada de preu. I tenim el document també de la Generalitat on autoritza aquesta pujada de preu i on a més continua autoritzant aquesta quota fixa de recuperació d'obres de 9,75 al trimestre. Per tant, que aquesta 9,75 no s'acaba, s'acabarà quan s'acabi la concessió, el 2030. S'hagi amortitzat o no el capital. Sí, clar. Encara que el superi. No. Clar. Per això la pregunta de si es té control de la quantitat de capital amortitzat, el capital que queda pendent, i si realment l'import de les obres va ser 1 milió, no tinc aquí, ho tinc aquí en el mòbil, 1.035.000 euros. Més IVA, clar. Però bueno,
No. Sabem que va ser menys. Sabem Bueno. que va ser menys. No. Sabem que va ser menys. Però en tot cas, 200.000 euros menys. sí, però ara s'ha sol·licitat, per arrel també de que ho havia sol·licitat doncs, el grup del PSC, s'ha sol·licitat el compte d'explotació d'Aigües de Catalunya perquè el portin ara i serà més actualitzat, no? I no vol dir que no passa res que sigui menys, perquè dius, bueno, però si ens estan cobrant, esclar, però ell es va comprometre a fer una aportació d'1.060.000 euros, potser en allà hi va aportar uns diners i n'ha aportat amb altres coses. M'explico o no? Clar. Llavors, per tant, això s'ha de revisar en el compte d'explotació final. Clar. La liquidació final de la concessió. Clar, o la liquidació final de la concessió, que és quan llavors, esclar, no ho sé. No, jo no estic defensant Aigües de Catalunya, jo estic dient que, esclar, que aquí hi ha un acord, m'entens, de concessió, que diu que... Per tant, és difícil, però quan es fa els comptes d'explotació sí que si ha sigut menys segur que està reflectit menys. Vull dir... No sé. De fet, també hi han hagut acords de portada d'aigua a Cales Bandia, per exemple, amb l'anterior equip de govern, on arriben l'acord de dir Aigües de Catalunya, de dir ja ho paguem nosaltres i després ja ho cobrarem els veïns, perquè això també m'ha passat des que estic jo, quan es va fer tot el tram des del pont de muntanya fins aquí baix, fins a aquest tubo d'aquí, tot aquest tram d'aquí, em van dir, no, alcalde, si vols ja assumim nosaltres la despesa. Dic, no heu d'assumir vosaltres la despesa, l'assumirà l'Ajuntament. Per què? Perquè l'Ajuntament està cobrant un IBI, uns impostos als ciutadans per mantenir això. I el que no pot fer l'Ajuntament és agafar i el dia que dius ara hem de canviar el tubo, mira, saps què? Com que si ho dividim tocarà €1, ni se n'enteraran. Pagueu vosaltres i carreguem €1 més a la factura. No. I vaig dir no. Vale, doncs ja està. I ho va assumir l'Ajuntament, tot aquest cost. Per tant, clar, quan en alguns d'aquests que es va portar l'aigua a Cales Bandia, doncs que vull recordar que portar l'aigua a Cales Bandia era des del pont de muntanya fins a Cales Bandia, i des del pont de la muntanya fins aquí ja ho vam haver de fer nou perquè no aguantava la pressió, perquè es va posar un tubo defectuós. Bueno, no sé, esperem aquest compte d'explotació, us el farem arribar, el podem mirar i... Es té previsió, més o menys, quan arribarà? És que clar, com el vam demanar fa ja mesos... No t'han dit res, no? Però bueno, insistirem. Els hem requerit, però clar, aquests comptes d'explotació d'aquestes empreses tan grans, que no només gestionen Cànoves, sinó que gestionen molts pobles, ja sé que el genet no el portaran. Ja, és que és una cosa que s'hauria de tenir, vull dir... Tan bon punt el tinguem, us ho farem a una còpia. Vale, gràcies. Darrera pregunta del grup municipal d'Esquerra Republicana, diu: quin és el protocol que se segueix per respondre a les preguntes que el públic formula durant els plens i que queden pendents de resposta? Hi ha persones que ens han comentat que passen els mesos i a dia d'avui encara estan pendents de rebre resposta. Jo agrairia que sigui, que aquesta persona que ha fet la pregunta, que no sé, que si jo sabés ara qui és, jo no recordo qui és, o no sé qui és, doncs que m'ho digui, o que m'ho faci saber, o m'ho feu saber després, no ho sé, i jo li respondré. Vull dir, no ho sé, si és un tema de la T16, que podria ser, va haver una senyora que va fer la T16, aquesta senyora anava acompanyada d'una altra persona, jo vaig anar a trobar aquesta persona i vaig explicar tot el que estàvem fent. Hem fet una carta a l'ATM sol·licitant el canvi de zona, per què? Perquè quan aquí vam dir que faríem una recollida de signatures, però quan jo vaig plantejar els serveis jurídics em va dir, clar, alcalde, això no té cap sentit. No té cap sentit que un ajuntament, que encara que ho hàgiu demanat anteriorment, ara fa un any i mig, això que no ho heu demanat, hem d'iniciar el tràmit. Per tant, primer hem d'enviar la carta, clar, doncs té raó, hem d'enviar la carta, esperar la resposta, i si no ens responen, llavors es pot fer una recollida de signatures, però d'això, jo dic per si era aquesta, doncs... No, diferentment de si es responen o no, és seguiu algun protocol, per exemple, ja que ha explicat l'exemple d'aquesta persona, que no és, Vale. Que l'has posat, de contestar-li, fer-li saber
D'acord, doncs atenent la seva pregunta, que sàpiga vostè que estem tramitant això, o altres preguntes que s'hagin pogut fer i que han quedat a l'aire, doncs donar una resposta a aquesta persona, perquè clar, com que ja no es fent acte, no?, de les preguntes que es fan al públic, jo entenc que vosaltres sí que les anoteu. Per tant, sí, però... les anoteu, no?, perquè això queda pendent per respondre. Sí. Llavors ens acabeu donant una resposta. Però jo agrairia als grups, i parlo per tots dos, que encara que sigui en privat, perquè no sigui públic, que quan ve això per privat em dieu, mira, aquest senyor no li vas contestar i aquest tampoc, perquè esclar, a mi que se'm vingui en el ple i es digui les persones que no es van contestar és que jo no recordo, jo si puc les contesto totes aquí, les preguntes al públic. Per tant, clar, hi ha algun protocol? Un recorregut. Hi ha un protocol? no, les preguntes del públic es contesten aquí. Pepito de los Palotes, que diu, senyor alcalde, quan penses vostè... No sé què, i tu en aquell moment li dius, miri, ara mateix aquesta resposta no li puc donar, perquè això pot passar. Sí. Nosaltres presentem les preguntes amb uns dies d'antelació, amb el qual us podeu preparar les respostes, però quan és en directe hi ha respostes que potser no tens la informació, és normal. Seguiu algun tipus de protocol per dir, després donar-li una resposta de, doncs miri, senyor Pepito, em sap molt de greu, però no li puc contestar perquè o miri, senyor Pepito, en referent a la pregunta que va fer vostè al ple, que sàpiga que estem... o miri, senyor Pepito, la resposta a la seva pregunta és tal. Sí. Com ho gestioneu? No, ja l'he explicat el protocol. La contestes aquí? No, i si no la contestes, vaig anar a trobar una de les persones que va venir, per això li vaig explicar, que sàpigues que m'ha enviat un carta a la TM, i per tant jo les contesto. Soc una persona que se'm pot oblidar una, encara que me l'apunti, se me'n pot oblidar una? Sí, però jo les contesto, clar. Per tant, el protocol es contesten, és aquest, no és que, clar. Ja estem. Val, doncs ara, un cop aixequem la sessió i passem preguntes del públic.